Els planetes considerats mitjans tenen masses amb valors compresos entre els de la Terra i Neptú. Dins d'aquesta categoria es pot classificar la majoria dels 4.000 planetes descoberts fora del sistema solar. No obstant això, els models de formació de planetes que teníem fins avui semblaven indicar que hauríem de trobar molts més planetes majors que els observats i que fins i tot Urà i Neptú haurien de ser més grans del que són. Bé, doncs això seria així si la gravetat fos l'única responsable de la formació dels planetes, perquè llavors els planetes exteriors tindrien molta més massa que acumular i l'atracció gravitatòria senzillament ajuntaria tot el material en un únic planeta a determinades distàncies del Sol. Noves simulacions, però, han incorporat en els càlculs les forces magnètiques i s'ha comprovat que aquestes ajuden a limitar la quantitat de matèria que acaba formant els planetes. Sembla que per fi podem explicar l'abundància de planetes intermedis que durant dècades feia perdre el cap als astrònoms.